La Clàudia i jo vam jugar de primitiva. Ah, Ens va tocar. Vam guanyar. I no sabíem què fer amb els diners i hem pensat en anar-nos-en, anar-nos-en, o anar-nos a on? de creuer. Anar-nos-en de creuer. Abans de pujar al creuer, va vindre un home vellet i demacrat i ens ha donat un llibre. Ens va donar. Ens va donar un llibre i acte seguit ha caigut a terra desplomat. A la nit estava a la coberta del vaixell disfrutant de la lluna plena i d'una caipirinha i es va agafar el llibre. Hem agafat el llibre i hem trobat una abella morta dins. I ens hem preguntat què pot ser això. És un misteri. I quan hem arribat a un port hem encontrat Hem trobat una tienda d'antiguitats i ahí hi havia una abella. I hi havia una dona i la dona ha dit: oh, per fi, el llibre del marit que ha fugit. I fin de la història.